El dissabte 16 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs jugar a l'Skipbox al joc de l'oli. Participa i descobreix què hi ha a la caixa. I a les 11, tas d'arròs amb Girona Bons Fogons. T'esperem el 16 de desembre de 10 del matí a 2 del migdia. Vine i tasta l'oli nou. Com heu pogut veure ara mateix, l'oli de l'Empordà arriba a la ciutat de Girona aquest dissabte 16 de desembre i avui tenim l'oportunitat de parlar amb el president de la denominació d'origen protegida d'oli de l'Empordà, amb el senyor Simón Casanovas. Molt bon dia, Simón. Hola, molt bon dia. Com estàs? Bé, molt bé. Queden escassos dies per a aquesta presentació d'aquest acte de l'oli de l'Empordà. Què tal els últims preparatoris? Bueno, bé, suposo que com cada any vindran els productors a exposar els seus olis, a que la gent els tasti, que també tingui l'oportunitat de comprar-los i després farem l'acte amb Girona Bons Fogons de la col·laboració que fem cada any de posar oli en les seves taules perquè els puguin tastar els seus clients. Què creus que és el que fa important que es pugui fer aquesta mena d'actes en què es pugui promocionar un oli casolà, un oli verge d'oliva català? Què és que creus que fa important aquest acte? El que fa important és l'oportunitat que tenim els productors de l'Empordà, que el nostre mercat natural són la demarcació de Girona, i Girona com a capital, la ciutat més gran, de poder presentar aquests olis, de veure que la gent vegi el fruit de tot un any de la feina dels pagesos que han fet al camp, dels molins en els trulls, diguem, en la seva manera de fer l'oli, i per nosaltres és important això, perquè ens coneguin i ens puguin veure que realment són persones que fem oli, no és un oli que apareix per no res. Clar. Quines propietats de l'oli podem distingir-hi? Ja sé que cada oli és diferent, però en trets generals, quines propietats ens fixem a l'hora de tastar un oli? Bueno, amb un oli el que ens hem de fixar en general és que sigui un oli verge extra. Un oli verge extra és aquell que no té cap defecte, que és l'oli de més alta categoria que es pot haver, que és el que elaboren les denominacions d'origen protegides, obligatòriament, perquè si no no es pot certificar. A part d'això, hem de veure també una mica l'origen d'aquest oli, si és proper, si és més llunyà. Nosaltres som la denominació d'origen Empordà, per tant és un oli que s'elabora al costat de Girona, quasi bé en pobles que toquen el gironès, i aquest és un sector factor. I després, en quant a gustos, coses diferents que té l'oli de l'Empordà respecte d'altres, és que es fa amb una varietat, majoritàriament, que només existeix a l'Empordà, que és l'argudell, que li dona un gust en l'oli que és diferent al que es pugui elaborar en altres zones olivereres. A part d'aquestes aromes, la textura també importa de l'oli? Bueno, la textura no tant. El que és important és el gust que transmet els aliments, perquè hem de pensar que l'oli mai és el rei de la taula, sempre és un actor secundari, un molt bon actor secundari a la taula, perquè sense un bon oli és molt difícil pensar fer un molt bon àpat. Aleshores, el que ha de transmetre és bons gustos o potenciar més els gustos dels aliments principals que prendrem. Sigui un pa amb tomata, sigui una carn a la brasa, sigui un sofregit, però el principal és això, per tant això es dona amb el gust que té l'oli i amb els aromes que té. La collita fa poc que es va començar a fer de tot el material que es necessita per fer aquest oli? Bueno, la collita la vam començar aquest any més aviat del normal, quasi el 20 d'octubre, que és quasi bé 10 dies més de lo normal. L'estem acabant perquè ara aquesta setmana segurament s'acabarà el que és la collita quan normalment arribava fins a final d'any, perquè la collita ha sigut molt petita, les condicions climàtiques que tots coneixem, la collita ha sigut molt i molt petita. Aleshores, entre aquest mes d'octubre i aquest mes de desembre hem recollit totes les olives que hem pogut. I respecte a la qualitat d'aquesta collita, com es preveu que sigui? La collita, estem contents amb la qualitat que hem obtingut. Són olis, diguem, molt afruitats, o sigui, afruitats vol dir que fan molta olor,
molts aromes d'oliva, aromes de verdures, de gespa, i són molt gustosos. I normalment tots, com he dit abans, tots són extra verges, per tant, són de la màxima qualitat. Bé, sabem que estem en una situació en què el sector el que és el comerç de l'oli ha estat una mica perjudicial en el sentit econòmic, no? Com valoreu també aquesta situació actual i us ha perjudicat d'alguna forma en l'acte que es farà el proper dissabte? Bueno, en l'acte no, però tot l'altre sí, perquè el preu, suposo que deus voler dir que els preus han pujat molt, no? És que els preus han pujat molt perquè no hi ha oli, no hi ha producció d'oli. Llavors, per molt que pugin els preus, difícilment, amb la quantitat d'oli que ha arribat a fer un pagès mitjà, arribarà a compensar una collita normal a uns preus més al mercat, diguem-ho així, no? Però hem de pensar que fer oli es mereix aquest preu. Vull dir que els pagesos no és, mira, que fa olives i fer oli, sinó que hi ha tot un procés a darrere molt difícil i complicat cada vegada amb els canvis climàtics que hi ha, i això ens fa que el preu també pugi. Clar, perquè quant de temps més o menys es tarda a fer una producció d'oli, més o menys? Bueno, la producció, com es fa l'oli? Sí, el temps que tardaríem a fer l'oli que necessitem. El temps que fem és, aviam, tardes un any, des que reculls l'última collita, hi ha tot l'any natural de procés de brotació de l'olivera, floració, quallat, maduració, això seria un any, i després el moment de fer-lo és un procés natural molt ràpid, perquè l'oli verge extra és l'únic que s'obté per processos físics, s'obté per centrifugació. Abans era per pressió i ara és per centrifugació. O sigui, el que es fa és xafar les olives i aquesta massa que es fa amb xafar les olives es passa per una màquina especial, que és una centrifugadora, que es diu decanter, que és capaç de separar l'oli del que no és oli. I aquell oli ja està, ja és per consumir, ja es pot prendre per consumir. Clar, portem un temps arrestant una sequera. Es veu una diferència notable entre la producció que es va poder fer l'any passat amb aquesta? Bueno, és que la sequera que tenim a l'Empordà ja ens dura 3 anys. O sigui, no tant... Cada any s'ha anat accentuant més, perquè evidentment, si portem 3 anys seguits, aleshores, respecte a l'any passat, poder farem un 60% de la producció, o sigui, haurem perdut un 40%. Però respecte a una collita normal, poder estarem un 40% d'una producció normal. Perquè estem parlant de l'última, va ser el 2020. El 21-22 ja hem patit sequera a l'Empordà i aleshores les collites han sigut més petites. I ara tornant amb l'acte d'aquest dissabte, aquest any compteu amb suport de certs restaurants per poder fer aquests tasts d'olis? Sí. En qui col·laboreu aquest any? Col·laborem amb el col·lectiu de cuina Girona Bons Fogons, que són 8 restaurants, que això ho fem des que presentem l'oli a Girona, que estem col·laborant amb ells, amb el sentit que els hi fem una petita donació d'oli, perquè amb ampolles petites, perquè els seus clients, quan arribin al restaurant, puguin tastar el que és l'oli de l'Empordà d'enguany. I quines altres activitats podrem veure durant la jornada? A la jornada també fem una donació d'oli en el banc dels aliments, i després finalment hi ha com se diu, una activitat que és, diguem, l'escape room, exacte, no me'n sortia el nom. Hi ha una paradeta amb un escape room molt divertit, en el qual, mitjançant jocs, mitjançant l'habilitat de cadascun, descobreix tot el que és el procés d'elaboració d'un oli. Sí, que serà una jornada bastant divertida i dinàmica. Sí, a part d'anar a veure oli i poder-lo tastar, no? Exacte, sí, molt bé. Necessitem alguna reserva per assistir a alguna activitat o alguna cosa en concret? No, estem en parades allà al Mercat del Lleó, a la part de fora, just sota el monument, i res, allà a disposició dels que vinguin tot el matí.
I la jornada serà de 10 De al 10 matí? a 2. Sí, esperem que també el que temps acompanyi, que Exacte. es pugui gaudir d'aquesta jornada. També què trobes que la gent, quina mentalitat han de venir a provar oli? És a dir, a part de la gent que ja n'hi entén, no? Sí. Doncs aquesta gent que no estigui tan familiaritzat amb l'oli, en quina mentalitat creus que han de venir per tastar olis, no? I veure aquesta diferenciació de cada un? Bueno, jo crec que han de venir una ment oberta, de tastar oli, de tastar sabors, vull dir, suposo que també no serà el primer que provaran, perquè l'oli és un aliment comú que fem servir tots, però veuran que és un aliment, l'oli que oferim nosaltres és un oli diferent, amb una intensitat de sabor i d'aromes molt més intens que altres olis que es puguin comercialitzar. També és com una oportunitat, no? Ara que s'aproximen també festes, poder tenir aquesta oportunitat de comprar un oli fet de proximitat i de qualitat per als nostres plats de Nadal, no? Sí, i tant. Per això, i també cada vegada més hi ha gent que regala com a regal de Nadal una ampolla d'oli. Sí, bona idea, regalar-ne una, la veritat. Que s'ha d'aprofitar, i més si està fet de proximitat, que al final és molt sa també menjar de casa. Exacte, i molt saludable, exactament. Doncs bé, Simon, moltes gràcies per haver vingut al Té de Tot. Esperem que vagi molt bé també la jornada del dia 16, que podeu presentar aquests olis i que són benvinguts també, i tenim moltes ganes de descobrir-los. Molt bé, moltes gràcies. I bé, us deixem una petita pausa publicitària i on tornarem a conèixer els productes de Can Bec, perquè ja han vingut al Té de Tot per ensenyar-nos aquells productes que han estat seleccionats amb un segell de qualitat de Girona Excel·lent. El dissabte 16 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs jugar a l'Skipbox al joc de l'oli. Participa i descobreix què hi ha a la caixa. I a les 11, tas d'arròs amb Girona Bons Fogons. T'esperem el 16 de desembre de 10 del matí a 2 del migdia. Vine i tasta l'oli nou.